És el cap més gros que s'ha passejat mai per la Terra. Pertany a un triceratops, una espècie de dinosaure que podia arribar a pesar 12 tones, gairebé el doble que un elefant. Era el primer dinosaure amb el que es topaven els protagonistes de Jurassic Park en la seva visita accidentada. El primer i l'únic del qual no havien de fugir. Aquest exemplar de Triceratops presideix el hall del CosmoCaixa des de principis d'estiu i es considera un dels més ben conservats del món. El nom de Triceratops ve donat per les tres banyes que li servien per protegir-se dels carnívors. El més interessant, segurament, a part de les banyes, és que té aquesta gola, aquesta cresta nucal, que podia tenir un paper important en la termoregulació, com fan les orelles dels elefants, perquè estava molt irrigada, hi havia molts vasos sanguinis, i segurament també, precisament perquè estava molt vascularitzat, podia canviar de color, fer-se una mica més vermell, i podia tenir importància a l'hora d'atreure les femelles. Podia ser també un element de corteig sexual. Aquest fòssil és el gran reclam i l'última parada de l'itinerari segueix les passes del Triceratops, un recorregut evolutiu pels 165 milions d'anys d'història dels dinosaures. Al museu tenim fòssils que van seguint tot el que anomenem la tira de la vida i és per això que volem posar en relleu i mostrar una evolució, per dir-ho així, històrica, des dels primers dinosaures, que són rèptils, fins a la seva extinció. El CosmoCaixa ofereix al públic aquest itinerari fins al 7 de setembre.